Bé, molt bones a tots i benvinguts un dia més al nostre canal de Fibrosos, un canal destinat doncs, a persones que pateixen dolor crònic, que pateixen en el dia a dia doncs, les dificultats i aquestes afectacions relacionades amb el dolor, la incomprensió, la fatiga, el desgast, dificultats cognitives, ja siguin bé doncs, derivats de la fibromiàlgia o d'altres diagnòstics similars o de salut mental, no? I que creus que aquest vídeo, aquest canal et pot interessar, perquè sempre el que intentem una mica és això, que la gent senti que és un espai per poder compartir, per poder-se identificar amb el que explicaré i alhora doncs això, de que si alguna persona, ni que sigui només una, que s'hagi sentit invisibilitzada, incompresa en aquesta vida, fins i tot en el sistema de salut públic, que trobi aquí un espai on sentir-se una mica recolzada. No seria l'única, de fet jo he passat per això i moltes persones amb fibromiàlgia hem experimentat aquest buit, no, del sistema, que precisament és una mica del que parlarem en aquest vídeo, no? I només remarcar això, que com jo dic moltes vegades en el món social, a vegades, si jo faig molts vídeos aquí a YouTube o faig un treball en un projecte social, el que sigui, i ajudo ni que sigui a una persona, benvingut serà tot aquest treball, no? I jo crec que pot ajudar amb algun concret molt i a d'altres persones doncs, simplement conèixer més aquesta malaltia, aprendre coses i disfrutar, conèixer-me, coneixem-vos jo vosaltres també i bé, dit això, crec que he fet una mica la introducció i per fi entrarem una mica en temari. El que voldria parlar avui consistiria en aprofundir una mica sobre tres emocions que crec que són les que ens afecten més, si més no a mi en lo personal són les tres emocions que més difícils se m'han fet portar, tant o més que la pròpia malaltia. De fet, la malaltia de la fibromiàlgia m'ha comportat un Big Bang, una explosió de dolor pel que fa en el sostenir aquestes tres emocions, que estem parlant de la frustració, la decepció i la injustícia. Són tres emocions que són molt dures de suportar, sobretot si tens que batallar amb elles o lidiar amb elles en el teu dia a dia, i que és algo que una persona amb fibromiàlgia sabrà molt bé del que estic parlant, perquè va molt relacionat amb quan nosaltres intentem planificar alguna cosa i el castell s'ensorra, no? De fet, el nostre cervell actua sovint com abans de que quan teníem fibromiàlgia, no? A la que ens trobem una mica bé i sembla que la fibromiàlgia disminueix una mica, els seus símptomes baixen, aleshores una part del cervell s'activa i comença a planificar. Vinga, avui faré això, una cosa, després l'altra i demà faré allò. La realitat de la fibromiàlgia és que farem un plan i una vegada hem fet un d'aquests 3 o 4 plans que hem ideat, segurament el cos pari i digui, ens obligui a sentar-nos i ens digui, has fet un plan, ara necessito descansar i fins i tot vaig a dir-te que ja veurem si fem el segon plan. Llavors, clar, tot això provoca una explosió, no, d'aquestes emocions, perquè en el moment sí que ja les has viscut. Això és molt dur en el primer any i el segon de la fibromiàlgia. És molt dur d'acceptar aquesta acceptació contínua del trencament de les expectatives, d'allò que tens planificat i que no podràs realitzar. També ens fa que agafem molta por en el temps, perquè que es tradueix de forma amb cancel·lar plans, amb no adquirir grans compromisos ni grans responsabilitats, perquè ja vas veient que el teu cos no sempre respon ni respondrà de la manera que tu desitges, que és com ho feies abans de tenir la fibromiàlgia, no? Aleshores ens trobem sovint amb això, que una vegada i una altra, patint aquests símptomes de la fibromiàlgia que són molt variats, doncs a l'hivern potser tens que estar un mes pràcticament tancat a casa perquè agafes una faringitis que no marxa, molta debilitat muscular, molta fatiga. Penses, vinga, avui rentaré els plats, després de rentar els plats aniré a fer la compra i si puc aniré a treballar una horeta. Bueno, doncs molts dies de l'hivern finalment pots fer 2 d'aquestes 3 accions que acabo d'anomenar, i a la que acabes de rentar els plats ja necessites fer-te un te i relaxar-te tranquil·lament una bona estona i veure si podràs continuar. Clar, això amb el temps del tot no ho acceptes, però ho vas portant millor. Però clar, són
emocions molt difícils de digerir, perquè et decepciones amb la vida, vols viure més, vols formar part d'aquesta vida més, vols involucrar-te més amb els plans socials, amb el món laboral, veus que a poc van minvant les teves possibilitats socials, laborals, de formació, ja no seràs aquell que volies ser, sinó que seràs aquell que pots sostenir, i tot això costa molt de digerir. En el meu cas, que tinc ara mateix 33 anys i que porto vivint aquesta experiència amb la malaltia des dels 28, que és quan la vaig desenvolupar, doncs jo crec que encara és un plus, que no vull dir amb això que les persones de 50 anys i 60 ho hagin de portar millor, però és un plus, perquè sempre surts pel carrer, no?, i t'emportes el típic missatge: tu, rai, que ets jove i pots amb això i amb més. Bueno, la meva realitat és que els explico que soc pagès, però la veritat és que estic treballant de pagès perquè m'ho puc permetre, ho puc sostenir i és una cosa que tinc a casa. Jo sí que s'ha de treballar de pagès per compte d'altri, ja no puc assumir. De fet, ja dic que no. Molts estius em passa que hi ha pagesos de per aquí a la zona que em diuen si vull treballar amb ells i no. En el cas d'integrador social, el mateix. Hi ha cooperatives de persones amb diversitat funcional que hi viuen i tal, i que m'ofereixen feina i tampoc, perquè no em veig capaç, no em sento capaç, i de fet m'he demostrat que no sóc capaç de sostenir una feina de 8 hores o 7. Ja m'ho he demostrat en el passat. Aleshores, bueno, has d'anar lidiant amb tot això. Tot això ho explico perquè la gent agafi consciència de la gravetat d'aquesta malaltia. Les persones amb fibromiàlgia tenim que passar un dol molt gran en aquesta transformació de la persona que érem a la persona que som avui en dia. Aquesta pèrdua de capacitats i tot això genera una frustració que és molt gran i un sentiment d'injustícia, no? Al final, concordem moltes persones que patim aquest tipus de dolors persistents en el temps, cronificats i que sembla ser que no hi ha cura, coincidim amb el fet de que al final hem d'acceptar la vida que tenim, que no som els més desgraciats del món, que som uns desgraciats més, i que les malalties existeixen, no? I a poc et fas la idea i vas agraint els petits moments, com ara puc realitzar aquesta gravació en el YouTube, després, si em dona una mica més d'ànims i de força a la vida, treballaré una miqueta a casa, que avui tindria que fer una mica de tasques de neteja, i poc més per al dia d'avui. I demà, destinar les energies cap a una altra cosa. Clar, aquí entrem una mica en el que seria el dia a dia d'una persona amb fibromiàlgia, que avui el vídeo no va d'això, només em faig una pinzellada, no? Però clar, és el que diem dels plans. Una persona amb fibromiàlgia no pot fer molts plans entre setmana. És molt... En el dia a dia això com et trobes. No, a mi m'agradaria aquesta setmana planificar, aniré al gimnàs, aniré a treballar i arreglaré les coses de casa, sobretot tinc que fer la compra perquè si no em quedaré sense menjar a casa i després tinc que veure quan el cuino i què em cuino. Clar, la meitat d'aquests plans la realitat és que es queden tirats. Degut al que jo puc sostenir, perquè el que et passa amb la fibromiàlgia, i sobretot en el meu cas que em ve més per la fatiga, les meves energies i les meves piles es van acabant. I hi ha dies en què ni tan sols les tinc mínimament recarregades perquè pateixo d'un insomni molt profund, que és una de les característiques de la fibromiàlgia. Aleshores, molts dies ja t'aixeques bastant incapacitat per dur a terme la meitat dels plans que t'havies plantejat. I crec que ha sigut un bon vídeo explicatiu. No em vull allargar massa ni anar amb altres temes, simplement volia parlar una mica sobre aquestes tres emocions, no? Com deia al principi, que són les més difícils de portar, perquè una vegada i una altra has de fer aquest treball d'acceptació que és el que vull que s'entengui en aquest vídeo, que la gent pugui comprendre una mica aquesta dificultat en el dia a dia que vivim a l'hora de digerir aquestes emocions, no? I ja us dic, ve sobretot d'això, de que voldries fer més, de que la gent et diu posa-li actitud positiva, siguis més positiu, vinga, posa-li actitud, ànims, força, que tot això al final és molt mental i la veritat és que s'allunya de la realitat. Gràcies pels ànims, els hi vull dir, però s'allunya molt de la realitat, no és algo tan mental, és algo més físic i és una lluita que jo he tingut sovint, físic i emocional i psicològic també, si voleu, vull dir, tot va lligat, però al final té una afectació en lo fisiològic que t'impedeix. Ja us dic, és un agotament de les piles, un agotament d'un dolor insostenible muscular,
símptomes que van variant, infeccions que no marxen, i és com un peix que es mossega la cua. Les persones amb fibromiàlgia fins i tot arriba un moment en què ens n'oblidem de les sintomatologies que tenim, perquè en tenim tantes i tan variades cada dia que jo ni en soc conscient de totes les que tinc. Avui, síndrome del colon irritable, canvis intestinals, l'endemà sequetat als ulls, l'endemà migranya. És per acabar una mica boig, mal parlant. I bueno, jo vull que s'entengui una mica això, no? que l'intentar viure, l'intentar sostenir una vida amb una salut així precària, diguéssim, produeix això, un desànim bastant constant, en el qual dona molta validesa a les persones que passen per aquest tipus de dolors, perquè, coi, a pesar d'això encara estem aquí, estem avançant, i aquest vídeo, i quan sortim a reivindicar-nos, no és per fer-nos la víctima, heu de saber això, heu de saber que portem una lluita molt gran i tenim ganes de seguir continuant endavant, però si una comprensió, si ens arribés més comprensió des de fora, jo crec que tot ens seria una mica més fàcil. I a vegades comprendre això, que no som persones raretes, ni que ens agradi aïllar-nos, ni que la nostra soledat sigui desitjada. Simplement la malaltia ens obliga una mica a acudir a aquesta soledat, perquè des d'aquesta soledat podem elegir en cada moment no estic bé, paro, no em trobo gaire bé, potser no ho faig o no hi vaig. Clar, si tu sempre estàs en compromisos i responsabilitats i lligams amb els altres, no podràs sostenir el nivell d'activitat. I t'acabaràs frustrant més i la malaltia empitjorarà. És qüestió de no magnificar més els símptomes de la malaltia, no que no vulguem socialitzar, vulguem ser rarets. Heu de saber això. Bueno, jo crec que ha sigut un vídeo bastant important, que he tocat més temes dels que volia tocar, i també volia dir això, que una cosa que em fa gràcia és recordar, quan em vaig ingressar al centre d'addiccions el 2020, que un dels treballs que li fan fer a un addicte per tal de rehabilitar-se és el de treballar-se les frustracions, gestionar la frustració, no? Has d'aprendre a gestionar aquesta emoció sense la necessitat de recórrer al consum. I aquest és un dels treballs més bàsics d'un centre d'addiccions, no? I em fa gràcia perquè a vegades penso, ostres, si el meu terapeuta sabés a dia d'avui el molt que m'he hagut de treballar la frustració, perquè clar, en aquells dies tu estaves bé allà al centre et dient, doncs ara no marxes cap a casa, ara et quedes un dia més. Dius, hòstia, m'has trencat les expectatives, feia mal, i t'ho feien expressament per això, perquè et treballessis la frustració, no? Però, ostres, sapigués el que m'he hagut de treballar jo la frustració tenint fibromiàlgia, és un xiste. Ara, avui en dia, ens en podríem fer un tip de riure perquè la frustració i l'injustícia és algo amb el que convius cada dia. Així com abans de desenvolupar aquesta malaltia doncs es donaven fets puntuals, ara és cada dia, perquè per poc que vulguis acabes planificant i volent fer més coses de les que podràs fer. Perquè a vegades hi ha dies tan dolents amb la fibromiàlgia que només pots aixecar-te, fer-te una infusió, fer-te alguna cosa per menjar i poca cosa més. I això és molt difícil de digerir. Voldries fer esport, voldries socialitzar, voldries conèixer una noia. Tu tens que aguantar tot. Tu tens que aguantar tot i deixar-ho per un altre dia. I bé, no m'enrotllo més. Us volia compartir aquesta informació, el pròxim dia en portaré més. I com veieu, el tema de la fibromiàlgia, malalties invisibles, dolor crònic i tot això, dona per molt contingut, dona per molt contingut i en tinc moltes ganes de visibilitzar-ho, així que espero la vostra ajuda al canal, que li poseu, sisplau, algun like i algun comentari, que encara no he rebut el primer comentari des que m'he iniciat amb aquest canal i, sincerament, em faria molta il·lusió i em donaria empenta. Moltes gràcies i endavant, i intentem entre tots visibilitzar-nos i donar-nos força. Endavant!